28 de gener de 1936, al Cinema Recreu es convoca el primer festival de música de jazz, amb projecció de pel·lícules de grans orquestres de jazz americanes. L'actuació del saxofonista Francesc Casanovas, acompanyat del pianista Leopold Cardona i l'orquestra Napoleon's Band, la millor orquestra de jazz d'Espanya, segons l'anunci, dirigida pel mestre Sebastià Albalat. Les polèmiques o els detractors no impedeixen que segueixin oferint concerts amb figures de renom com el concert de Kenny Clarke al Gran Casino. Com es pot veure, ben acompanyat d'alguns dels fundadors i impulsors del club de jazz. Finalment, el 8 de desembre de 1959, 23 anys després de la seva desaparició, reneix el Hot Club Terrassa, vinculat a Joventudes Musicales, tot i que el president de l'entitat considerava que el jazz era una cosa de ximples. I el 17 de març de 1971 s'inaugura oficialment la Jazz Cava de Terrassa, situada al número 22 del carrer Sant Quirze. El somni d'un grup d'entusiastes del jazz s'havia fet realitat. Va ser una joia del jazz terrassenc que es va desenvolupar amb una quantitat de concerts que es van fer allà de primer ordre, aprofitant que moltes figures del jazz passaven per París, passaven per Frankfurt. Això del Tete, jo vull que ho destaqueu, de veritat, que el Tete va ser una pedra angular de tota la història del grup de jazz. Va ser importantíssim. Sense el Tete no sou la mateixa. Buenas noches, Tete. Buenas noches. ¿Qué importancia le concedes tú al hecho de que Tete Montolivo esté actuando hoy en una noche tan señalada? Bueno, es que para mí esto ya es una tradición. No sé, yo hace, creo que desde el 72 o 73, cada año, estos días los reservo para venir aquí. Como en estas fiestas suelo estar en casa y quiero estar en casa, resulta que esta casa es la mía también. A la Jazzcava es feia activitat temporada tot l'any. És a dir, ja teníem activitat jazzística tot l'any. Quin sentit té fer un cop l'any un festival quan ja estem tot l'any fent activitat? Però al final vam veure que sí que tenia sentit i la vam encertar, perquè després el festival ha tingut molt èxit. 42 anys de festival donen per molt. Seria impossible posar en aquest resum tots els músics que han passat per Terrassa. Però recordem-ne uns quants. Chet Baker. Stan Getz. Art Blackie. Chip Corea. Max Rax. Dizzy Gillespie. Celia Cruz. Michael Petrucciani. John McLaughlin. El festival de Jazz Terrassa és un festival de club. Un festival que té una dimensió, diguéssim, d'organització des d'un club de jazz. Això li dona un tret distintiu, diferencial molt important, perquè hi ha una manera d'entendre l'activitat, de pensar en la programació, d'organitzar tot el que fem i demostrar-ho, que es fa des de la afició. El 26 de febrer de 1994, una cercavila des de la vella Jazzcava, al carrer Sant Quirze, fins al cèntric carreró que més tard seria el passatge Tete Montoliu, va ser el tret de sortida per aquest nou espai. El nou temple del jazz a Terrassa. La nova Jazzcava. Tant Amics de les Arts com els gestors de Jazz Terrassa pressionaven a l'entitat i pressionaven a la ciutat, per dir-ho d'una manera, a l'Ajuntament. Hi havia la necessitat de que no només de fer un festival de jazz, sinó de que hi hagués un espai per crear música de jazz. I jo penso que hi ha un buit una mica generacional que s'ha d'atribuir a aquests 9 anys que Terrassa va estar sense una jazzcava, no? Ha començat a sortir ara una quantitat de nanos joves, però a mi més tenen unes preparacions que temps enrere doncs no hi eren, no? Ara cada cop més crec que molta gent jove, és a dir, jove, jo en tinc 18, doncs a vegades aquí hi ha gent tocant de 15-16 anys, i això està molt bé. Jo sempre dic que per mi aquest lloc, la Jazzcava, és la meva escola de jazz, no? O sigui, jo he après jazz aquí realment.
És una cosa que ho tinc aquí des de fa bastant de temps, de muntar un grup de jazz de dones, no? El que passa és que és una idea que m'agrada com a producte, entre cometes, no? Però per altra banda penso que tampoc hem de demostrar res, no? O sigui, que al final sempre acabem amb la tendència de fer més per poder demostrar, no?